de fet és posar en comú maneres de treballar diferents, amb territoris, amb realitats diferents, i al final cada un de nosaltres som coneixedors del nostre territori, de les necessitats que tenim en el nostre territori, però el fet de poder estar, de treballar en xarxa, conèixer altres experiències i altres realitats, al final el que t'aporta és un valor afegit. Són necessàries aquestes trobades, doncs, pel fet de connectar amb els companys, poder compartir experiències, veure què s'està coent de nou a la xarxa i, en definitiva, doncs, el fet de sortir del punt i veure que no estàs sol i que hi ha companys que estan vivint situacions similars i poder-te enriquir. Perquè així ens podem ajuntar diferents persones del territori i compartir experiències. A vegades també per posar cares, no? Perquè moltes vegades parlem a través de mails o trucades i realment pues, tens davant amb les persones que parles. Per compartir experiències i a vegades també fins i tot reformular nous projectes que tens o projectes que vols fer, perquè a vegades penses que el teu funciona bé i pots tenir altres projectes que t'ajudin a canviar-ho o a fer-los millor.